Des d'aquesta cabina de comandament controlen tota l'operació. Cal canviar el capçal de la tuneladora que hi ha a 62 metres de fondària. És la mateixa màquina que ha perforat tot el ramal nord de Santa Coloma, a punt de ser inaugurat. En aquell tram, els terrenys fordats eren tous, argilosos, però a partir d'aquí els terrenys són molt més durs i cal un capçal nou, adaptat al terreny. El subsol que tenim aquí ja és un granit molt dur i aleshores li canviem el capçal i li posem aquest capçal de roca que, com veureu, pesa 240 tones i és diferent dels de sols perquè pràcticament és tot massís. Foradarà el tram central de la línia 9, entre la Sagrera i Mandri, i se sumarà a les 3 altres tuneladores que actualment hi ha treballant en la futura línia 9 de metro. Una línia encara en obres a la major part del traçat, menys en el ramal nord de Santa Coloma, que entrarà en funcionament aquest diumenge amb l'obertura de les estacions de Can Zam, Singuerlín, plaça Església, Fondo i Camp Peixauet. Molts dels veïns de la zona encara no s'acaben de creure que després d'anys de reivindicar-ho tindran metro. Empezaron la obra, yo creía que eran mentiras, pero ya veo que es casi verdad. El domingo ya lo acabaré de ver. La de Can Zam és una de les 5 estacions que diumenge entrarà en funcionament amb la inauguració d'aquest primer tram de la línia 9, la línia soterrada més llarga d'Europa i que de moment porta construïts 34 dels 50 quilòmetres de llargària. Rosa Tolamàs, TV3, Santa Coloma de Gramenet.